Ens podríem emborratxar a base de kombuches? No, perquè tu aniries bevent kombucha i com que és desintoxicant, aniries desintoxicant i no aconseguiries mai emborratxar-te. I si em foto un cubata i una kombucha no compensaré, no? No, en principi no. Però l'endemà et trobaràs millor. Ah, vale. Això també va bé per la ressaca. La kombucha ve per la ressaca? Sí. Això és veritat? Doncs mira, prova-ho. Doncs mira, ja tinc feina. Tens feina, llavors, mira, si tu vols fer la prova, jo el que et diria és, abans d'anar-te'n de festa, et beus 1 o 2 kombuches. Tu ja arribes a la festa ja amb els deures fets a casa. Jo em fotia pa amb mantega, perquè deien que així protegia... Bueno, doncs mira, tu canvia el pa amb mantega... per una kombucha. Un kombucha, abans d'anar de festa. I llavors, quan tornis, és important que abans de fotre't al llit també te'n beguis un altre. Vale. I llavors em dius, l'endemà, com estàs. Vale, bueno. Igual també depèn del que beguis entremig, però bueno, escolta'm, sí, clar. Però tu quan beguis, el teu cos ja farà una projecció de com et trobaràs demà. Dius, hòstia, demà ho tindrem complicat. Llavors, fes la prova, havent begut kombucha i amb aquesta projecció que tu dius demà serà un dia duret, a veure si havent begut kombucha demà és més suau. Doncs som-hi, anem, ensenya'm què més feu aquí. Vinga, va, vine.